nostre consum genera grans quantitats de plàstics d'un sol ús que triguen centenars o milers d'anys en degradar-se. Aquests residus acaben al medi natural, arriben al mar i amb el temps es converteixen en microplàstics. Escapem dels plàstics vol donar a conèixer la problemàtica dels plàstics d'un sol ús sobre els ecosistemes i sobre la salut de les persones i ens mostra les opcions que tenim com a consumidors per reduir el seu consum i formar part de la solució. De la mateixa manera que els populars escape rooms o jocs d'escapada proposen als participants escapar d'una habitació en un temps limitat superant unes proves, Escapem dels plàstics proposa als nostres participants resoldre unes proves que trobaran dins d'aquestes caixes. L'activitat està organitzada perquè juguin simultàniament dos grups de com a màxim 6 persones i cada torn del joc té una durada d'uns 45 minuts. Es tracta d'una activitat pensada per participants de més de 12 anys que tinguin interès en descobrir de forma lúdica tot allò que nosaltres podem fer com a consumidors per prevenir la generació de residus d'un sol ús i avançar cap a una societat residu zero. L'experiència ha sigut molt divertida. Una mica difícil algunes missions, però ha sigut molt guai. Ha estat molt divertit, així intentar descobrir paraules i coses així, ha sigut molt divertit, m'ha agradat. Hem d'evitar comprar coses de plàstic perquè al final acabaran al mar i amb més plàstic que peixos i hem de comprar coses que es puguin reutilitzar. I ja podem sortir, ja som lliures, ho hem aconseguit. Els 5 andaus, els 5 proves.